Amics, amigues, bona nit, benvinguts a la plaça Major, la plaça del Mercat, com es diu habitualment, on anem a retransmetre en directe la Cremà 2000... Vale. En este cas estem a punt ja de veure cremar les primeres falles a partir de les 12 de la nit, on la falla del Mercat és una d'elles. Però abans de començar a fer els comentaris, coneguem els nostres convidats. Comencem per la meva esquerra, Vicent Gregori, delegat de falles de l'Ajuntament. Bona nit. Hola, molt bona nit. Bueno, una nit fantàstica, alegria, tristea, perquè tot s'acaba, però bueno, també és el punt d'inflexió per a les falles del 2015. Així és, això té en les falles que ha d'acabar un cicle, ha d'acabar un any per a començar un altre amb més força i amb més ganes. La veritat que no sols és que fas una bona nit, sinó que han fet unes falles excel·lents. El temps ha acompanyat moltíssim i això també val perquè la gent pues, pugui gaudir més de tots els actes que es preparen estos dies grans de festes i hem pogut disfrutar. Pues d'un home que coneix les falles a la perfecció a un altre home que no es queda darrere. Ha sigut president un parell de vegades d'esta falla, de la falla del Mercat, actualment vicepresident, ha estat en la junta local fallera, Javier García, vicepresident del Mercat. Bona nit, com estàs? Molt bona nit a tots, com esteu? Bé. Un plaer estar així davant de tantíssima gent que ja està agolpant-se per a veure cremar la primera falla o una de les primeres falles de Gandia. Pues sí, per a nosaltres és un orgull, com pots veure la quantitat de gent que sempre s'acompa a veure la falla de l'Ajuntament, a veure com es crema la falla de l'Ajuntament. La majoria de públic que tenim nosaltres són visitants de forasters, el qual encara ens omple més d'orgull perquè som una manera de donar la imatge fora de Gandia del que són les falles. I una visita excepcional, la fallera major de Gandia, Alba Gadea, bona nit, com estàs? Bona nit, molt bé. Suposo que pletòrica ha sigut un somni de realitat i un somni que no sé si ha arribat a aquestes expectatives que tu tenies. Jo crec que han sigut encara millors. He tingut un any fenomenal, amb l'ajuda de tots els fallers, la comissió, la federació de falles, la meva família, molt bé. Esperaves que fos així, han superat aquestes expectatives, han quedat curtes? No, les han superat. He estat molt feliç i acompanyada de la meva gent. Pues en este cas, Gregori, lo primer que tenien que preguntar, ¿ha hagut algun tipus d'incident a remarcar en aquestes falles? És que no, que han sigut unes falles molt tranquil·les, no han hagut incidents greus a destacar. Evidentment, són dies de molta festa al carrer, que participa molta gent, i evidentment hi ha sempre pues, actes vandàlics i sobretot trencament de mobiliari urbà, també pel tema dels masclers, dels coets, sempre hi ha xicotetes incidències, però no res a destacar, s'ha portat tot amb normalitat, tant les verbenes de la nit, també és que hi ha un desplegament molt important que fa l'Ajuntament de Gandia, i els funcionaris que treballen sobretot en els cossos de seguretat, en la policia, els bombers, protecció civil i tota la gent que treballa per aquests dies es pugui dur la festa amb normalitat. Perquè això no és el que veu, és el que hi ha darrere, el que esteu preparant durant mesos, no? Perquè això és que tot pràcticament com tot dit, perfecte. La veritat que tenim un avantatge és que any rere any se repeteix el mateix, no? Els mateixos actes, llavors tens l'avantatge de que ja saps que ha de vindre, però així no i tot s'ha de planificar i s'ha de contemplar i tindre una ciutat de 80.000 habitants amb 23 comissions falleres preparada per a tots aquests dies i sobretot que no falli el mínim detall, que com ja he dit, la festa està al carrer, està tot al carrer i per tant és jugar part important el que estiga tot en condicions. Alba, en aquest cas volia preguntar-te, em vas confessar en una entrevista que vaig fer que un dia especial seria el del bateig, no sabia en aquell moment per què, em vas dir que tenien que esperar, es va desvelar, ha sigut la madrina autèntica d'una criatura espectacular i d'algo que seria molt emotiu per a tu. Sí, per a mi molt contenta perquè és fill d'uns grans amics i no podria haver tingut un fill el millor. Qui són els actes, a part del bateig, que més t'han cridat l'atenció? Destacaria la meva presentació, que va ser un dels primers actes que vaig tindre, i destacaria la crida. Jo crec que la crida és un dels actes que més ens emociona i que més ens impressiona. És la primera vegada que desfilem com a falleres majors i pujar a l'Ajuntament i dirigir unes paraules als ciutadans és algo emocionant. En este cas, Javier, la responsabilitat d'un vicepresident lògicament no és tanta com la d'un president. Has viscut unes falles més sossegades, més tranquil·les, o també aquest nerviet sempre està ahí? No, el nerviós sempre està i damunt enguany hem tingut la circumstància que el president Pedro va sofrir un virus intestinal i va haver d'estar ingressat per patir una... es va quedar sense
deshidratar, es va deshidratar, va estar uns dies en l'hospital, per tant van tindre que saltar a la palestra altra vegada i portar endavant. Es viu diferent durant tot l'any, és més tranquil, més sossegat, com te dia abans, però bueno, sempre tens la coseta de que la teva comissió té que treballar i té que funcionar i sempre estàs ahí intentant ajudar en tot el possible. Una falla del mercat que crida poderosament l'atenció, l'atractiu que té per a la gent, tant per al faller com al gandià com al visitant. Jo crec que el que passa és que la gent coneix les falles de València i pensen que així passa exactament igual. La falla, l'estar enfront de l'Ajuntament, de la falla de l'Ajuntament, tenim un lloc privilegiat perquè estem en el centre pur i estratègic de la ciutat. Per tant, quan venen a visitar la seu, l'Ajuntament, el Palau, nosaltres estem enmig i som visita obligada per a tots, ja siguen de Gandia, de la Contornà o forasters. En este cas, Vicent, tu vius les falles, pense que amb doble satisfacció, com a faller que ha sigut tota la vida, perquè, permetis-me l'expressió, has mamat la falla des de ben menudet, i després com a delegat del govern de les falles, jo pense que aquest atractiu és el doble, com hem dit. Pues sí, ho explicava ahir també en Puri, que vaig estar així retransmitint l'ofrena, i la veritat és que és un sentiment doble, faller, perquè estic com a faller des de que jo tinc ús de raó, i això també me facilita el treball com a regidor delegat en les falles. El ser faller me facilita també el conèixer la festa, el quan vas a un acte, no sols que estàs en les falles de Gandia, sinó estàs en amics, i això la veritat que es fa fàcil, es porta molt bé i és d'agrair. I com a faller de Benipescar, bueno, a nivell de prèmits, quina opinió tens? Bé, molts, pocs, regulars? Home, en quant a faller de la meva falla, la veritat que estem molt contents, hem tingut recompensa en les dos monuments, no? Que jo crec que també són els màxims premis que es donen així a la plaça el dia 16, dos primers premis de la secció, i bueno, en total han sigut 5 banderins, i la veritat que la falla està molt contenta. Jo crec que en general ha hagut un repartiment entre les falles, la majoria de falles han picat algo que se sol dir, falles que abans igual no tenim una opció gran a optar a un banderí de monument, enguany l'han tinguda en aquesta reestructuració del que s'ha fet de les seccions, i jo crec que almenys han estat prou ajustades el que fa les seccions de cada categoria. Alba, en este cas jo volia fer-te una pregunta, i sé que eres una persona que sempre parla amb la veritat i amb el cor en la mà. Suposo que com a membre de la comissió de la Vila Nova, quan li donen un premi, els vots són de metro i mig, però com a fallera major, tindràs a vegades que guardar un poc, no, les compostures, no, per dir-ho d'alguna manera. Sí, la veritat, però com dius tu, jo sóc persona i m'emociona, tant per la meva falla com per les demés, però per la meva sent algo especial, i per a mi és un orgull poder entregar-los un premi enguany. I què sent una fallera quan va per el carrer, en els passacarrers, en l'ofrena, i troba aquestes mostres de carinyo de gent que no coneix? Pues felicitat i molt agraïda a tots els gestos, des dels comentaris de guapa i tot el calor que reps de la gent. Molta felicitat. T'has quedat plenament satisfeta del teu regnat o t'ha faltat alguna cosa? No, per a mi ha estat perfecte. En este cas, Javier, tu com a pare de dos xiquetes falleres, seria la màxima il·lusió com a pare i elles, com a filles, que apreguen a ser el que ha sigut Alba, la fallera major de Gandia? Tres. Sí, evidentment, per a un pare seria la màxima aspiració tindre una filla fallera major i que per almenys aplegar a l'altura de tant com la que tenim en guany, no? Seria per a un faller, per a qualsevol faller, seria el màxim veure-se la seva filla desfilar pels carrers de Gandia com a fallera major. Això seria el més gran. Correcte, doncs si els pareix, ja falten escassament uns poquíssims minuts per a que es creme la falla del mercat, una falla bonica, emblemàtica, allà on hi nasquen, i si m'equivoque, me corregeixis, Javier, una de les falles més antigues de Gandia. Sí, som una de les falles fundacionals. Nosaltres estem des de l'any 1929. Som de les 4 o 5 falles que vam instaurar el món de les falles a Gandia. I com bé dies, si t'has fijat, ja ha parat el soroll de la banda de música del Real, perquè ja està el perímetre de seguretat ja està posat, ja estan retirant els fallers perquè en breu es començarà el castell de focs. I ara començarem a parlar de lo que és en si la crema, ja està pràcticament tota la traca preparada, tota aquesta parafernàlia que acompanya el món de les falles, i sobretot hi ha una persona que ja, a Déu gràcies, la generació següent està recolzant, està darrere
de lo que és la crema i no tenim una altra opció que parlar de Toni Estruch, un home que entén de crema és més que ningú. Sí, Toni Estruch és un verdader mestre de l'art de cremar falles. Ell sempre diu que ara, com tots sabeu, les falles estan fetes de suro i és molt complicat fer una bona crema. Jo he acompanyat, he tingut la sort d'acompanyar-lo abans, quan es podia entrar per dins la falla i pujàvem fins dalt, preparant les bolsetes de gasolina, en la metxa, i ell era un verdader mestre. I ara té la sort que el seu fill, també Toni, l'acompanya en la tasca d'ajudar-li a preparar la crema de la falla. Perquè ara ja no com a regidor, Vicenç, sinó com a faller. Això és un art, saber que va en una falla, perquè la gent sap aplaudir si es crema una falla bé i sap no abutxar, però no aplaudir, diguem-ho d'aquesta forma, si no es crema bé. Ho estava comentant, Xavi, és veritat que abans amb les estructures de fusta era més fàcil, no? Però n'hi havia que entrar dins de la falla i posar en jocs estratègics per a que se cremara bé. Ara en el sur és veritat que s'agafa també amb més, però no te dona la possibilitat de pujar per dins de la falla a poder col·locar en determinats espais. Però bueno, n'hi ha que saber, i sobretot els monuments grans, n'hi ha que saber per a que siga també un èxit, no? L'èxit també de la cremada de la falla, i sempre n'hi ha persones en totes les falles que saben fer-ho i que per això es cremen també les falles. Bé, doncs hem de posar un punt i a part a aquesta visita realment espectacular que hem tingut d'Alba Gadea. El protocol és el protocol. Alba, moltíssimes gràcies. A continuar disfrutant aquestes poquetes hores que queden per a posar punt i final a les falles 2014, i suposa que, bueno, una satisfacció enorme que es quedarà en la teua memòria per a tota la vida. Sí, moltes gràcies a vosaltres per comptar amb mi. Moltíssimes gràcies per haver encapçalat a este Montfaller tan dignísimament a nivell de tota la comunitat valenciana. Gràcies, bona nit. Bé, doncs anem. Sabem ja quines són les falles que es cremaran a partir de les 12, concretament la falla de Benireda, la falla Serpis, Alquerieta, Museu Faller, Alqueria Nova i Exèrcit Espanyol. Aquestes quatre últimes per membres de Protecció Civil. I membres dels bombers, concretament així tenim a l'equip número 1 dels bombers de Gandia, serà la falla del Mosquit, falla Major i Passeig, falla Escoles Pies i falla Mercat. Ahí sí que està Vicent, un equip que són uns professionals com la copa d'un pi i que venen a recolzar d'una manera o altra, bueno, tota eixa protocol de saber controlar a tota la gent i de que les coses es desenvolupen conforme toca. Abans, l'agraïment extensiu, ho han fet l'alcalde i jo també aquest matí després de la masqueta, però sobretot a la policia local, policia nacional, guàrdia civil, bombers, protecció civil i com no també al Departament de Serveis Bàsics de la ciutat, perquè fa que a cada cosa que s'acabi un acte ja estan també les màquines de neteja perquè estigui a tot punt, no? I això és una coordinació molt important i sobretot gràcies a aquestes persones que mentre nosaltres estem passant-nos-ho bé i disfrutant de la festa estan treballant perquè tot siga possible i no hi hagi cap incident. Com esta nit veurem a molts bombers i a molta gent de Protecció Civil treballant per a que tinguem una bona crema, tinguem excel·lents cremades en les falles de Gandia i no s'ocorrisca cap incident. I que de totes estem parlant de més de 200 persones. Moltíssimes persones. També n'hi ha que tindre en compte que venen bombers d'altres comunitats autònoms que s'ajuden, perquè són moltes les cremades que realitzen no sols a Gandia, sinó en tota la comunitat valenciana, i necessitem d'aquest recolzament que es fa, i són moltes persones les que estan treballant aquesta nit per a que tot isca com toca. En aquest cas, Javier, el que tenim clar és que, bueno, ja ho tenim pràcticament tot engestit. Ja tenim la traca, la gasolina ficada. I tu eres des que t'agradava més com es botava foc a la falla abans o ara? A veure, evidentment la cremada antes te la podies disfrutar més perquè era més lenta. El ser de fusta, de cartó, el ser en combustió interna, tenies que fer forats perquè anava així aflorant el foc, anava de dalt a baix. Era una cremada molt més lenta i que te la podies disfrutar molt més. Ara és prou més ràpida. Segons els expertos, encara que el fum siga negre, és més ecològic que el d'abans. No ho entenc, no ho acabo d'entendre, però segons els expertos de la Xina. I la veritat és que és molt més ràpid, entonces te dura menos el que és la passió per a un faller del foc, no? Tens menys temps per a gaudir d'ell. Pues hem dit quines són les falles que es quemaran a les 12. Les poden, en este cas, veure tranquil·lament en directe per Telesat Safor, la falla del Mercat. Però si volen eixir al carrer i disfrutar de l'ambient faller, disfrutar
la nit de la Cremà 2014. A partir de la una podran veure la falla de Marquès de Campo, Perú, Roig de Corella, República Argentina, Plaça Elíptica, totes aquestes en protecció civil, i després en el Parc de Bombers la falla del Grau, Lluís Belda, Vilanova, Màrtirs i Sagrada Família Corea. I a partir de les 2, Benipescar, Sant Josep Raval, Cris Rei i Beniopa. I a partir de les 3 de la nit, la falla, que en este cas pensa Vicent que molts mèrits per a guanyar 10 vegades consecutives el primer premi de la secció especial, la falla del Prado. I és que no hi ha qui puga en ella, És que sí, és una aposta que fa la comissió, inverteixen molts diners en el monument i, bueno, si són els millors i han sigut els 10 anys, doncs n'hi ha que felicitar-los. La veritat és que jo crec que també, com feia referència abans, a aquest ajust de seccions, s'ha vist també més competitivitat, però, bueno, són 10 anys que porta la plaça del Prado guanyant aquest premi de secció especial. Per tant, aquesta enhorabona a aquesta comissió que aposta pel monument i que continua lluitant. I això també és un afegit important turístic per a la ciutat, tindre falles que aposten, com bé feia també Javi abans, la del mercat, que sempre ha tingut bons monuments o més comissions, que fan també que el turista o el foraster vinga a Gandia a veure grans monuments, no? A veure les peces d'art que se planten al carrer. Ho fan totes les comissions, però especialment sobretot aquelles que aposten d'una forma ferma pel monument, que és el sentit de la festa. En aquest cas, Javier, abans que entrem en la crema en si, que tarden escassament uns poquíssims minuts, anem a tocar un poc la fibra sensible, la part sentimental, perquè avui tenien que tindre un convidat que ha tingut un xicotet transe, no?, de salut, però a veure si està perfectament restablert, que és Isidoro, i per desgràcia sí que no podem tindre a un home que ens va acompanyar l'any passat, un gran faller i una millor persona. Sí, però ens hem de congratular que Isidoro està feliçment recuperat, està en casa, encara ha tingut temps de disfrutar del dia d'avui, el dia d'ahir, en l'ofrena, i això ens congratula, no?, saber que està bé i que encara ha pogut disfrutar de falles. I com tu bé dius, pues, per a la falla del mercat enguany ha sigut un any especialment dur, hem tingut una gran pèrdua, hem tingut tres, però una més destacada, com és la de Paco Sánchez, que com tot el món sabeu, i el que diem és fallers aquest any, que s'ha fet difícil, però notàvem la presència d'ell. Vicent, també he tingut la sort de conèixer la Paco i de treballar a l'Ajuntament d'ell, en la Junta Local, i per a nosaltres era un mestre, era el mestre Paco, i com te comentava d'ells abans, per a mi era el meu pare faller. I bueno, així estem honrant-lo i fent el possible per a que la seva tradició, que tant es va inculcar, portar-la endavant. I abans d'entrar en l'alegria de la crema, també fer un record memorable a una persona que volien tots moltíssim i que ens ha deixat escassament fa un parell de dies, Vicent Suni Malonda. Sí, feia menció Xavi a Paco Sánchez, però també la falla de Cris Rei perdia en el dia d'ahir a una gran fallera, a Suni Malonda, a més de família, fallera, com són els seus fills, també el seu home que també va faltar, però la veritat és que és una llàstima, més en dies tan especials, no?, que les falles estan al carrer, estan celebrant-te, i són pèrdues importantíssimes per al món de les falles, no?, i que sempre estaran ahí en ment. Pues, Javi, exactament, això va llevar com diuen en el piloto. Escolta-vos, quin és el protocol ara? No, bueno, pues, no sé si se me sentirà, però en este moment se comença el box de la pirotècnica Aitana, que és la que s'encarrega tots els anys de posar la part explosiva de la nit. I jo, com deia Vicent abans, la compenetració entre les forces de seguretat i els fallers és molt important. Anem a sentir els coets i continuem.
Vicent, qui veu això i no li se posa la pell de pollastre, ni és valencià ni és faller. Pues no, és un sentiment que jo crec que els fallers tenim, al igual que quan sents una mascletà o quan sents que diuen no, que la fallen. Sagrat massa pronte, és el material, que és el que passa? Home, pues jo crec que també ajuda que al fer bon horatge i al fer sol també pilla el material molt més ressec. És evident que s'ha agarrat en seguida i que ajuda tot una miqueta la pintura, el material que estan construint les falles i el que l'horatge ens ha acompanyat i està tot molt més sec. I en aquest cas, bueno, el que podíem dir és que a partir d'ara es comença la gent a tirar-se arrere, que per cert, n'hi ha que recordar, la plaça està de gom a gom. Sí, com havia comentat abans, no? La plaça està plena de tota la gent, sobretot forastera, que ve a veure la nostra crema. I una cosa tinc que dir, este calor és molt bo per a que tinguin problemes de reumba. Bueno, pues dit això, hauria que dir també i afegir una cosa, Vicent, és que des de Agullent també seguixen, no? I m'ha comentat la família Cisternes, que és una gran seguidora de falles, encara que toña que dir-ho, li agraden més els moros, n'hi ha que respectar-ho tot, sobretot el seu fill Omar, i és que diuen que no acaben d'entendre per què, de quina manera, després de veure una obra d'art, es crema. Això és que no té explicació perquè no visca això. Bueno, es crema per a poder tornar a plantar un altre monument a l'any que ve, i sobretot perquè les falles van nàixer en això, no? Jo crec que en la crítica i la sàtira fallera, per a fer constància de l'actualitat política fallera i festiva en els monuments, poder cremar-los, poder començar un nou exercici, poder cremar lo roïn i millorar-ho l'any que ve. Entonces, és una explicació que els fallers entenem, o és que hem viscut la falla des de sempre, entenem, possiblement la gent que ve de fora no entenga que una obra d'art tan bonica puga cremar-se, però és el sentir de la festa. El que està clar és que donem un abraç enorme a aquesta família, a la família Cisternes i a aquest fill, el fill Omar, que acaba de dir-nos, és que no entenc com cremeu això, que és una autèntica meravella. I ara anem a fer una frase, Javier, que està sempre molt dita, però que n'hi ha que recordar-la any rere any. Això és com l'ave fènix, que ressorgeix de les seues cendres, i a partir d'ara ja cal far-se el cap per a l'exercici 2015. Sí, anem a veure, per a Montfaller no s'entendria res si no fos per això, per al foc. Per a nosaltres el foc és purificador, és netejador i és crear, dona pas a les noves solucions. Encara que jo crec que el verdader faller, en el moment que la té plantada, ja està pensant en l'any següent. Som aixina d'esplèndids i som aixina de no sé com dir-ho, però verdaderament una vegada te la veus plantar, una vegada saps el premi que t'han donat i una vegada te ho veus seguir ja fet, ja estàs pensant en cremar-la i has començat de nou en l'any següent. Com a especialista, conta-nos com està cremant-se. Pues verdaderament el que és la part de fora, que és la part més inflamable de lo que és la falla, ha volat en seguida conforme s'ha pogut veure per les càmeres de televisió, i l'estructura, que és la més costosa de cremar, està mantenint-se i està permetint-nos disfrutar d'una crema algo més llarga de l'habitual. Perquè en aquest cas, Vicent, hi ha gent que diu que la falla està que cremar de baix pa camunt, altres diuen de munt pa cavall, no sé, jo no ho acabo d'entendre. Jo no sé si és també d'amunt cap avall o de baix cap amunt, la veritat és que lo que sí és veure com hem vist que s'han encès perfectament per tots els costats, tant per la part de dalt com per la part de baix, han anat agarrant-se i al final estem veient que l'estructura està aguantant i que està fent-se una bona cremada. Sempre el més costós possiblement siguen les bases, perquè estan un poc més apartades de lo que és el cadafal, però al final acaba pues això, cremant-se com veiem els últims ninots també, que estan cremant-se i que al final pues desapareixerà, es quedarà la cendra. I a partir d'allà, perquè ja estem a 20 de març, pues, com ha dit Xavi, comença ja un nou exercici. A partir d'allà, com ha dit Vicent Gregori, es comença un nou exercici, una comissió que tinc entès que Llum de Mermar, any rere any, va creixent.
Sí, la veritat és que per a nosaltres, per a mi com a president, expresident, vicepresident, és un orgull veure com la comissió va creixent, va creixent sobretot en gent jove, en xiquets, una comissió que es pot dir que avui dia és jove, encara que tenim molta història en quant a presidents. Ahir, per exemple, en l'ofrena, comptàvem en l'executiva, els presidents que teníem 6 presidents en actius en l'executiva. Poques comissions de Gandia pensen que puguen tindre aquesta quantitat de presidents en una executiva, amb la qual cosa dona idea de lo que és la veterania més la joventut en una comissió com la nostra. No sé si acabes d'apreciar, Vicent, la imatge de la reina de la falla plorant. És algo realment, no sé, emocionant. Sí, a més perquè una reina viu tot un any, no? de actes, d'amistat en les altres reines, de complicitat en la seva reina de la falla infantil i clar, pues jo crec que és un recordatori també de tot aquest any que ha passat, del recolzament també de familiars i d'amics, i que són moments, imatges que te vindran al cap en aquests moments i t'agarra llàstima, no? Que és una cosa que s'ha acabat ja per enguany, per a aquestes falles, tot i que pugui continuar, evidentment continuar siguent fallera, però bueno, és el teu any. Eixa imatge no té preu i estem veient que l'estructura està aguantant estoicament. Sí, l'estructura està aguantant, però com el dia abans, no? Permitimos veure una crema quasi com les d'abans, no? I respecte a lo que dius, Adés, de cremar-se de dalt per a baix, això era antes, quan se podia entrar per dins, lògicament avui és impossible fer una crema d'aquest estil. I per lo que estàvem comentant de les reines, pues inevitablement les llàgrimes, el cansanci, les hores de convivència junt, totes les comissions, la del mercat, la de pescar, totes som, cada un el seu estil, és una gran família. La convivència és tan íntima, és tan apassionant i apliquen a les persones a ser més que família. Jo tinc amics que veig de falla en falla. Ahir veiem com ha caigut ara el remat de dalt i la gent com respon aplaudint. Lo qual vol dir que ha sigut una bona crema. En este cas, Estruc estarà super desvenint, no? Toni estarà ara dient la faena, la tasca que tinc que fer, l'ha fet a la perfecció. Sí, sí, Toni, i a més tots els fallers de la comissió tarden no res en donar-li l'enhorabona, perquè sabem que ell està pendent, està nerviós, avui és un dia important per a ell. Des de bon matí, en la despertar, ell ja està, el seu cabell ja està pensant com fer-ho, i este moment és un moment gran per a Toni. I en aquest cas, Vicent, has donat compte que mentre l'estructura ha aguantat, la gent estoicament ha aguantat. En el moment que ha caigut ja es comença a buscar quina falla té que anar a veure a partir de la una. Sí, és tradició, jo crec que seguir i almenys veure dos o tres falles. Tu has dit també l'horari conforme estaven repartides i també és bo anar i disfrutar de la nit, no? Avui la nit consisteix en això, en veure abans quan han cremat les falles infantils, ara les falles grans i anar de falla en falla i també saludar a amics i coneixes i veure com se cremen les altres monuments. Pues ja han vist que els nostres realitzadors han posat quines són les falles que van anar a la una. No obstant, ho recordem, serà la falla de Marquès de Campo, Perú, falla Roís de Corella, falla República Argentina, falla Plaça Elíptica. I també ho faran la falla del Grau, Lluís Belda, Vilanova, Màrtirs i Sagrada Família Corea. A les dues, la falla de Benipescar, Sant Josep, Raval, la falla de Crist Rei i la falla de Beniopa. I a partir de les tres, la falla de la plaça del Prado. Però els bombers estaran a partir de les dues preparant la crema d'una falla que pense, Javier, que merescutament ha aconseguit el seu guardó com a millor falla de Gandia. Pues sí, des d'ací aprofitar per donar-li l'enhorabona a Juan, president de la comissió de la falla del Prado. És verdaderament envejable, una enveja sana, aquests 10 anys de primer premi tan especial. Jo puc desvelar-te que la meva comissió pensa passar un any en l'infern, però que després d'aquest any en l'infern optarà, tornarà amb forces i optarà a fer-li, per lo menos, a fer-los patir una miqueta a la falla de la comissió del Prado. Això és una primícia que te dono jo. És una primícia, eh? Una primícia, Vicent. Però ara voldria clavar-te en un compromís, si em permetis. Com has vist el tema de la reestructuració de les seccions? Algunes comissions a favor, altres no tant. Algunes, permetis-me, han quedat en evidència en el tema de pressupost. Com a persona neutral, com ho has vist? Si te dic la veritat, jo crec que les falles porten ja temps
buscant com reestructurar les seccions. S'ha provat, com se feia tota la vida, és que cada falla elegia a quina secció anava. Després se va establir uns tramos de diners i cada falla també podria decidir en els diners que es gastava a quin tramo pertanyer. Enguany s'ha decidit que cada comissió presentara a sobre tancat el seu pressupost, tant de la major com de la infantil, i seleccionar les 5 que més pressupost tenien van a la secció especial, les 5 següents a primera, segona i tercera. Jo penso que s'han ajustat més les seccions, la veritat està més justes i hi ha hagut més competència. Jo crec que fins als dies dels premis pràcticament no sabies si el Prado podia haver guanyat primer, segurament preguntes als fallers del Prado i algú més i t'ho diria, però dic, estava aquesta intriga, no? Podia haver corregut alguna altra cosa o en tercera, podia haver guanyat Benipescal, podia haver guanyat la que va quedar segon, República Argentina, perquè no sabies fins al final què podia passar. És veritat que, com tot, pues, és el primer any, era la prova, i a partir d'ahir pues, n'hi haurà que reajustar i mirar bé si se pot pues, millorar perquè pues, les seccions o els pressupostos realment estiguin en la secció que toca, però jo no ho he vist malament, aquesta reestructuració que s'ha fet. Hi ha algo, canviant un poc de tema, Javier, que la gent tal vegada no li dona la importància que mereix, però la té per a mi. I tota és el que estem sentint ara, les bandes de música. Una falla sense banda o una banda sense falla no té raó de ser. Les falles sense monument i sense banda de música no tenien raó de ser. La banda de música es podria dir que és la gasolina que mou els fallers en els dies de falles. Estàs cansat, agotat, rebentat, i sents les notes de la música i el poses a saltar, el poses a continuar, el poses a fer passacarrers. Nosaltres tenim la gran sort de tindre la banda de Real, que fa 11 anys en aquest que està amb nosaltres. Pràcticament es podria dir que són un mes de la comissió. I una altra cosa a ressaltar, que jo l'he titulat com la plaça de l'amor. A partir d'aquests moments, si ens trauen imatges, veuràs que tots són abraçades entre els membres de la comissió, per el que estava comentant Tedes, per el clima que se viu en una comissió en estos dies tan intensos que són els 4 dies de falla. Pues anem a entrar ja en recta final, escassament es quedarà un minut per a posar punt i final, Vicent. Moltíssimes gràcies per la teua presència i sobretot, efectivament, ahí estem veient les abraçades que ens apuntava Javier. Això és el que plena d'orgull i de satisfacció a un faller, a un gambià i a un valencià. Sí, i això són les falles, això són les falles, aixos moments, aixos sentiments, estos dies grans en els que n'hi ha una germanor, jo crec que envejable en les falles de Gandia, independentment de la rivalitat que sempre està de premis perquè tot el món vol que guanyi la seva comissió, jo crec que les falles de Gandia poden presumir d'aixa germanor entre fallers que sempre estan per la llavor de recolzar-se uns altres i alegrar-se quan els altres guanyes, i aixos sentiments són les falles. Bueno, Vicent, moltíssimes gràcies i sobretot enhorabona per aquesta tasca que has desenvolupat, que no s'ha vist però que està ahí i que ens ha portat a dir que avui, final de falles 2014, ha sigut pràcticament tot perfecte, encara que no hagis pogut influir en la climatologia, que si hagués pogut fer-ho, haurà sigut com ara. Segurament, però els dies han acompanyat moltíssim i un 80% de l'èxit de la festa està ahí, perquè com hem dit, està tot al carrer, són dies de passar-ho bé al carrer i evidentment la climatologia és el factor més important en falles, tot l'altre se fa en la anterioritat, però els 4 dies de falles juga molt el paper la climatologia. Ha aguantat, hem pogut disfrutar, per tant, felicitats a tots els fallers. Gràcies, Pixar, per acompanyar-nos, Javier, moltíssimes gràcies. Enhorabona per pertenèixer a una comissió com esta. Enhorabona a les altres 22 comissions, perquè tampoc vos tenen res que envejar. Són gent fantàstica, genial, i podíem resumir-ho d'una manera, són gent fallera. Sí, no, i a més, ressaltar el que deia Vicent, no? La germanor que hi ha entre totes les comissions, és de veres que ens alegrem, és de veres que també busquem aquesta competitivitat, però sana, aquesta sàtira fallera, que és la que busquem entre nosaltres. Donar-vos les gràcies a vosaltres, perquè ens doneu l'oportunitat d'ensenyar al món i a tots els gandians que no poden eixir al carrer el que és cremar una falla, i moltes gràcies perquè sigui la nostra. I com t'ha dit abans, possiblement pronte tindrem la sort de televisar la millor falla de Gandia. Bueno, pues això queda en l'aire, és una incògnita, i vosaltres eixes gràcies, les traslladem a tots vostès que ens han seguit en esta retransmissió en directe de la crema 2014, 4 dies intensos que s'han posat punt i final en el món de les falles en el dia d'avui, i gràcies, com no, a tot aquest equip tècnic que tenim darrere que fan una llavor perfecta. Gràcies, moltíssimes gràcies, molt bona nit.